Benvinguts i benvingudes a Dimarts Històries, una sèrie de podcasts produïts per l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa. El meu nom és Neus Miró, soc historiadora de l'art i comissària d'exposicions d'art contemporani. Ens trobarem cada tercer dimarts de cada mes per parlar de fotografia a nivell teòric, de les seves possibilitats, de la seva evolució i renaixements, de les diferents tipologies i mirades, els seus autors i autores i dels seus usos en el decurs de les dècades. Us recomano que abans de seguir escoltant reviseu els crèdits que acompanyen aquest podcast, i aquí trobareu totes les referències que utilitzaré durant la xerrada, tant d'imatges com noms o textos. Avui en aquest podcast, titulat La fotografia com a eina per construir documents, ens endinsarem en les peculiaritats i contradiccions de la fotografia en la seva vessant com a registre de la realitat, en la fotografia com a document i en la fotografia denominada documental. Avui tractarem la fotografia com a eina per construir documents. Ens preguntarem quines realitats es documenten, com i per què. Aquest podcast no serà necessàriament lineal a nivell cronològic ni lògic a nivell espacial. Saltarem cronològicament i geogràficament. Ens fixarem, sobretot, en uns projectes i autors concrets. Com dèiem l'altre dia, la fotografia en la seva relació amb la realitat de suposada transparència esdevé una eina per tal de deixar constància del present per al futur, de construir memòria a tots nivells, a nivell personal i biogràfic amb l'aparició de l'àlbum familiar i també a nivell institucional i administratiu, incorporant la fotografia en els seus arxius amb l'objectiu de construir tanmateix una memòria amb una intenció patrimonial o bé amb una intenció prospectiva, coercitiva o política. La fotografia pot replicar qualsevol realitat. Tal com diu Susan Sontag en el seu llibre sobre la fotografia, el qual citarem en diverses ocasions en el decurs d'aquest podcast i que us recomano llegir com un dels llibres més importants sobre la fotografia, dèiem, com diu Sontag, el resultat més important de l'empresa fotogràfica és donar la sensació de que podem capturar el món sencer en els nostres caps, com una antologia d'imatges. Col·leccionar fotografies és com col·leccionar el món, diu, i continua. El cinema i els programes de televisió il·luminen parets, fluctuen i desapareixen. Però en el cas de les fotografies fixes, la imatge és també un objecte lleuger, barat de produir, fàcil de transportar, acumular i emmagatzemar. Tanco cita. Un dels primers fotògrafs en rebre encàrrecs per part de l'administració amb una voluntat explícita de construir un arxiu, veiem en l'anterior podcast, va ser Eugene Atget. Les fotografies del fotògraf francès, d'una manera anònima, registraven el París que començava, però sobretot i d'una manera sistemàtica, tot allò que s'acabava. A partir de 1906, aquest registre, iniciat de forma anònima per ell, va passar a ser un encàrrec en ferm, si recordeu, per part de la Biblioteca Històrica de la Ville de París. Una estratègia similar la podem veure en molts llocs, però segurament una de les més eficaces i que ha deixat imatges que tots podem recordar és la que es va portar a terme als Estats Units durant els anys 30. En 1936, el president dels Estats Units, aleshores Franklin Roosevelt, va establir una agència, coneguda com la FSA, la Divisió d'Informació de l'Administració de les Granges, per tal de produir tant films, tant pel·lícules com fotografies que documentessin les condicions de la crisi produïda pel crac financer de 1929 en l'Amèrica rural. La persona que estava dirigint i encarregant aquestes imatges era Roy Emerson Stryker, que tenia una idea molt clara de l'emissió d'aquestes imatges de caire documental. Per a ell, aquelles fotografies no tenien res a veure amb el fotoperiodisme. La distribució es realitzava a través dels llibres que publicaven, exposicions i també en alguns mitjans com revistes com les que era Life, que va començar justament el 1936, o la revista Look, que es va iniciar en 1937. Per Emerson, es donava visibilitat a una realitat allunyada de la realitat urbana,
però també es preservava. Un enregistrament d'una realitat rural. Una altra interpretació d'aquestes imatges la porta, però, l'historiador Alan Trachtenberg. Diu: les imatges als arxius de l'FSA és probablement enregistrar el final de l'Amèrica rural i la seva substitució per una cultura urbana en tots els seus signes: automòbils, valles publicitàries, postes de telèfon, etc. Un dels fotògrafs que va treballar per a Stryker va ser Walker Evans, durant un període de 18 mesos. Evans, però, tenia molta cura a separar-se del terme documental. Deia: el terme hauria de ser estil documental. Un document té un ús i l'art, en canvi, no té cap ús. Per tant, l'art mai pot ser un document, malgrat en pot adoptar l'estil. Tanco cometes. Ja trobem avui una primera diferència entre document i documental i com alguns creadors es volen distanciar explícitament de la fotografia com a document. El per què el trobarem més endavant. De fet, una de les conseqüències a partir de l'aparició de la fotografia no serà tant si la fotografia es pot considerar art o no, com molt bé va observar Walter Benjamin. Com deia ell, el que s'estava gestant era una modificació de la naturalesa de l'obra d'art per la incorporació de la fotografia. És a dir, la incorporació de la fotografia modificaria què és i què no és una obra d'art. O què pot ser. Van ser molts els fotògrafs americans que van treballar per la FSA a finals dels anys 30. A més de Walker Evans hi va treballar Ben Shahn, Russell Lee o Dorothea Lange, de la qual és la imatge de la portada del podcast d'avui, coneguda pel títol Mare migrant, però que el seu títol real és Recol·lectors de pèsols indigents a Califòrnia, mare de 7 fills, edat 32, Nipomo, Califòrnia, l'any 1936. Un altre intent de constituir un arxiu fotogràfic, aquest cop a Europa, concretament a Alemanya, és el que va portar a terme August Sander. Durant els anys 30, un dels representants del que es va denominar nova objectivitat, Neue Sachlichkeit. La nova objectivitat era el corrent en fotografia oposat al que defensava la nova visió, promoguda per artistes com Laszlo Moholy-Nagy, on es prioritzava lo tècnic, les dimensions òptiques i químiques per tal de subratllar les qualitats experimentals i constructives de la fotografia. Ranger Pats, representant de la nova objectivitat, defensava que, obro cometes, el secret d'una bona fotografia és que pot obtenir qualitats artístiques talment com una obra d'art a través del realisme. Per tant, deixem l'art pels artistes i creem fotografies amb els mitjans que ofereix la fotografia, atenent les característiques pròpies de la fotografia, sense haver d'agafar res de les altres arts. Tanco cometes. Però tornem a August Sander i al seu projecte. August Sander va establir un estudi fotogràfic per fer retrats a Colònia en 1910. I havia emfasitzat des del principi la necessitat d'allunyar-se del pictorialisme kitsch, és a dir, d'allunyar-se d'aquelles fotografies que volien emular la pintura, en el cas de retrats, amb difuminats i efectes lumínics. A principis dels anys 20, Sander va iniciar un projecte a llarg termini que consistia en construir una exhaustiva documentació sota el nom de Ciutadans del segle XX. El projecte va resultar en un arxiu de milers de negatius. Sander preveia una publicació consistent en 45 portafolis on representaria i classificaria els membres de la societat alemanya d'acord amb la seva professió i classe. Un granger, un estudiant, un masover, un empresari, etc. Tots retratats exactament igual, de manera frontal, mirant a la càmera molt sovint o quasi sempre, de cos sencer asseguts de peu, amb poc espai al voltant
i quasi sempre sense somriure. L'arxiu va ser parcialment destruït pel govern nazi i després pels bombardejos dels aliats. Només una part va ser publicada com s'havia previst en 1929 sota el títol de Antlitz der Zeit, el rostre del nostre temps. Per què van destruir els nazis aquest arxiu i la publicació? Per dues raons fonamentals. El projecte de Sander pretenia fer una tipologia de la col·lectivitat social i, per tant, s'allunyava de la singularitat del retrat burgès. Substituïa aquell model per un arxiu col·lectiu que era inacceptable per un emergent règim totalitari que es basava en la destrucció de la identitat de classe. Per altra banda, el projecte de Sanders reflectia la heterogeneïtat de la societat alemanya en una democràcia que estava a punt d'acabar i, per tant, calia erradicar qualsevol vestigi de la seva memòria. En relació al projecte de Sander, Susan Sontag comenta, obro cometes, en l'obra de Sander cadascú està en el seu lloc. Ningú està distret, acovardit o descentrat. Un minusvàlid és fotografiat amb la mateixa imparcialitat que un manobre. Un veterà mutilat de la Primera Guerra Mundial, igual que un jove i saludable soldat d'uniforme. Estudiants comunistes malcarats, igual que nazis somrients. Un magnat industrial, igual que una cantant d'òpera. I continua amb la cita de Sontag, que citant a Sander quan deia «No tinc la intenció de criticar ni descriure aquesta gent». Això ho posa en qüestió Sontag, ja que diu encara que la declaració de que no es proposava criticar els models fotografiats no resulti estranya, sí que és interessant que pensés que tampoc els havia descrit. La complicitat de Sander amb tot el món també implica una distància davant tot el món. La seva complicitat amb els models no és ingènua, diu Sontag, sinó nihilista. Malgrat el realisme descriptiu, es tracta d'una de les obres més autènticament abstractes de la història de la fotografia. Arribat a aquest punt, Sontag planteja en aquest assaig una comparació entre els fotògrafs americans i el fotògraf alemany. I diu, obre cometes, costa imaginar a un nord-americà intentant una taxonomia de l'abast de Sander. Els grans retrats fotogràfics de Nord-Amèrica, com els que es recullen a American Photographs de 1938 de Walker Evans i l'altre llibre The Americans de 1959 de Robert Frank, han estat deliberadament atzarosos i continuen reflectint la tradicional delectació en els pobres i els desposseïts, en els ciutadans desvalguts de la nació. Sontag qualifica el projecte concebut per la FSA, la Farm Security Administration, al que ens referíem abans, com una operació descaradament pamfletària. Stryker va indicar als fotògrafs a qui va encarregar les fotografies l'actitud amb què havien d'afrontar el tema. La intenció del projecte, continua Sontag, era demostrar els valors de la gent fotografiada. Per tant, el punt de vista es definia implícitament, el de la gent de classe mitja que necessitava convèncer-se de que els pobres eren pobres de debò i de que els pobres eren dignes. Observar la realitat d'altres persones amb curiositat, amb distanciament, de manera professional, ha estat en l'ADN de la fotografia des dels seus inicis. De fet, la fotografia, al principi, es considera com una extensió de la mirada del flaner de classe mitjana, la sensibilitat del qual va ser descrita de manera tan encertada per Baudelaire. El fotògraf és una versió del caminant solitari que explora, recorre els carrers de la ciutat de forma voyeurista. Abans d'entrar en el proper cas de fotografia documental, m'agradaria desviar-me cap al cinema per exemplificar dues formes de relacionar-se amb la realitat, amb els conciutadans,
en aquest cas, i els resultats en la imatge que es produeixen. Les dues pel·lícules a les que em refereixo són dos bons exemples d'aquestes actituds diferenciades. Una és la fotògrafa i cineasta Agnès Varda, que va morir recentment, i la pel·lícula a la que em refereixo és Els daguerrotips, realitzada en 1975. I l'altra és de Louis Malle, titulada Place de la République, realitzada en 1974. Els protagonistes dels daguerrotips són els habitants de la Rue Daguerre, on vivia la cineasta. Són els seus veïns, els botiguers sobretot. En un moment en què ha de quedar-se a casa per cuidar dels fills, decideix filmar aquells que té més a prop, la gent del seu carrer, aquells que hi treballen al seu carrer, el forner i la seva parella, els del colmado, la carnisseria o la barberia. Bagdà s'aproxima a cadascun d'ells dia rere dia, els segueix, està a la botiga amb ells, es pregunta d'on són, com han arribat allà. Mica en mica va construint una relació propera amb ells i en les darreres escenes assisteix a un espectacle pel que s'han preparat durant dies. A poc construeix un retrat que va més enllà del retrat audiovisual en aquest cas. És un retrat humà. Per altra banda, la pel·lícula de Louis Malle, Place de la République, es centra en els transeünts que travessen aquesta plaça de París. Es pregunta què els sembla la plaça, si viuen a prop, com ha canviat el barri, l'indret, etc. Independentment de que el projecte i el propòsit siguin molt diferents, el que m'agradaria destacar és el tractament. Si bé en el cas de Bagdà la seva relació amb els habitants del seu carrer esdevé propera, quasi d'amistat, en el cas de Louis Malle és més el tractament d'un periodista, sense voluntat d'endinsar-se massa en les respostes o qui les dona. El següent cas que tractarem és una fotògrafa que, per agafar els exemples que acabo de mencionar, es comporta com Varda. I es tracta de Diane Arbus, que neix el 1923 i morirà el 1971. El seu nom en néixer a Nova York és Diane Nemerov, filla de David Nemerov, un jueu d'origen polonès que va construir un pròsper negoci de moda, facilitant el primer contacte directe amb aquest món, a la jove Diane. El seu cognom Arbus prové del seu marit Alan Arbus, fotògraf i que li regalarà la seva primera càmera, una Graflex. Aviat ella va superar en talent el seu marit i la Fundació Guggenheim li va donar una beca perquè continués desenvolupant la seva carrera com a artista i fotògrafa. Va treballar des dels anys 40, primer com a fotògrafa de moda, va fer fotos per l'Esquire, Vogue i la Harper's Bazaar, però aviat va començar a veure en els objectes que fotografiava quelcom que ningú més veia. A l'any següent de la seva mort, el 1971, el MoMA de Nova York li dedica una exposició on es recullen 112 fotografies, retrats tots diferents i a la vegada tots similars. L'obra d'Arbus es concentrava en les víctimes i en els desvalguts, però sense cap propòsit compassiu. La seva obra tampoc no genera compassió en l'espectador. A Arbus interessava la gent amb aspecte estrany i va descobrir que sense anar gaire lluny a Nova York estava ple. Amb els seus balls per travestis i hotels per incapacitats, Nova York era rica en monstres, en freaks. També hi havia un carnaval al Maryland, on Arbus va descobrir un hermafrodita amb un gos, un home tatuat i un tragasables albí. Campaments de nudistes de Nova Jersey i Pennsilvània, Disneylàndia i un set de Hollywood. Veus algú pel carrer, va escriure Arbus, i el primer que et fixes és en la seva tara. Lluny d'espiar aquestes persones, les fotografies són fruit de la seva relació amb ells. Entra a les seves cases, parla amb ells i torna, construeix una relació de confiança i finalment ells i elles accedeixen a que es fotografiï. En quasi tots els retrats d'Arbus, els models miren directament a la càmera i són presentats quasi sempre com persones alegres, segures i pràctiques.
Tornant a Sontag, destaca que, obro cometes, l'eficàcia de les fotografies d'arbus deriva del contrast entre un tema lacerant i una concentració calmada i pragmàtica. Aquesta qualitat d'atenció, l'atenció del fotògraf, l'atenció del model a l'acte de ser fotografiat, creen l'escenografia moral dels seus retrats d'arbus, directes i contemplatius. Lluny d'espiar a monstres i pàries per sorprendre's desprevinguts, la fotògrafa ha trebat una llarga conversa amb ells, persuadint-los de que posessin de manera tan assossegada i rígida com qualsevol model victorià en l'estudi de Julia Margaret Cameron. Tanco cometes. Comenta Arbus en una entrevista: una de les coses que em van fer patir quan era petita, quan era nena, va ser que mai vaig sentir l'adversitat. Estava confinada en una sensació d'irrealitat. I la sensació de ser immune, per ridícula que sembli, era dolorosa. Tanco cometes. Sontag interpreta això en relació als subjectes que retrata i assenyala, obro cometes, l'interès d'Arbus en les monstruositats expressa un desig de violar la seva pròpia innocència, de soscavar la seva sensació de privilegi, de lleugerir la seva frustració per sentir-se segura. Tanco cometes. El gruix de l'obra d'Arbus es realitza en els anys 60, moment en què els freaks, els estranys, els monstres, s'incorporen a tot tipus d'espectacle i al cinema, de Fellini o Jodorowsky, per exemple. Segons Sontag, en la seva anàlisi d'Arbus, comenta que la seva obra és reactiva. Reactiva contra el decòrum, contra allò aprovat. I continua. Aquest desafiament adopta dues formes que no són totalment compatibles entre elles. Una és una revolta contra la hiperdesenvolupada moral dels jueus. L'altra revolta, en si apassionadament moralista, es torna contra el món de l'èxit. La subversió moralista fa de la vida com a fracàs un antídot contra la vida com a èxit. La subversió estètica que es tornaria tan típica dels anys 60 fan de la vida com una desfilada d'horrors, un antídot contra la vida com a tedi. Per Arbus, continua Sontag, els monstres i el nord-americà mig eren igualment exòtics. Un noi en una manifestació bel·licista i una mestressa de casa de Levittown li eren tan estranys com un nan o un travesti. Els suburbis de la baixa classe mitja eren tan remots com Times Square, els manicomis i els bars homosexuals. L'obra d'Arbus expressava la seva rebel·lió contra el que era públic, segons ella ho experimentava. Públic convencional, segur, tranquil·litzador i tediós, en pro del que era privat, fosc, lleig, perillós i fascinant. L'anàlisi de Sontag acaba dient que els models de les fotografies d'Arbus són tots membres de la mateixa família, habitants del mateix lloc. Només que aquell llogarret d'idiotes és Estats Units. En comptes de mostrar-nos la identitat entre coses diferents, ens mostra a tots com a iguals. Arribats a aquest punt, cal tornar a plantejar-nos a què ens referim quan parlem de fotografia documental. I per això ens recolzarem en la dissertació que fa Abigail Solomon Godot. Perquè parlar del tema fotografia, tal com diu ella, fotografia documental, no deixa de ser ficar-se en un àmbit ple de contradiccions, confusió i ambigüitat. El terme documental, de fet, no entra en el lèxic relatiu a la fotografia fins a finals dels anys 20. La incorporació d'aquest terme tan tard es deu en part perquè s'entenia des del principi que la fotografia no podia escapar d'una funció eminentment documental per les qualitats inherents que varen comentar en el primer podcast. A part d'aquelles pràctiques que es consideraven conscientment com a art, les tendències pictorialistes i simbolistes, l'element documental en l'àmbit fotogràfic és tautològic. El predomini d'aquest tipus de fotografia en els primers anys fa que no sigui estrany
en els primers anys la fotografia, diguéssim, de caire pictorialista, fa que no sigui estrany que el terme documental aparegués tan tard, als anys 20, com dèiem abans. Per tant, el terme documental cal entendre'l com una construcció històrica, com a part d'un sistema de comunicació visual més ampli, que inclou el cinema, per exemple, i també en relació als mitjans de comunicació, i més recentment en el si d'espais discursius del museu. Cal tot això per entendre bé les assumpcions i actituds que promou i els sistemes de creença que confirma. Fins ara hem vist casos d'aquest tipus de fotografia documental com a encàrrec de les administracions. Fotografies de paisatges, com el registre de rostres, d'escenes urbanes, en el cas d'Atger. La denominada street photography, la fotografia del carrer, és una extensió d'aquella actitud flaner, combinada amb el moment decisiu que parlàvem l'altre dia d'Henri Bergson. I serà una de les formes més predominants en la dècada dels anys 50 i 60, protagonitzada per autors als Estats Units com Gary Winogrand, Lee Friedlander o Helen Levitt. Sovint s'emmarca un grup de persones, alguna mirada fugissera cap a l'objectiu. Són escenes de carrer quotidianes, sovint en els carrers suburbials conflictius, elegint-se sense voler, sovint en un retrat social i en una crítica social. A casa nostra tenim un gran exemple d'aquest tipus de fotografia en el treball de Joan Colom, nascut el 1921 a Barcelona i mor el 2017. Va estudiar comptabilitat i va treballar a una empresa, s'inicia de forma autodidàctica en la fotografia i ingressa en l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya el 1957. Colom pertany a una generació de fotògrafs espanyols que a la segona meitat dels anys 50 renova el llenguatge de la fotografia. El gran crític fotogràfic d'aquesta generació, Josep Maria Casademunt, va fer referència a aquest període com la nova avantguarda, que s'havia iniciat el 1957, amb una exposició emblemàtica de Ricard Terré, Xavier Miseracs i Ramon Massats. Segons Casademunt, Colom era el millor reporter gràfic de tots els temps a Espanya. Colom va trobar una manera de prendre imatges de l'entorn clandestinament, sense mirar pel visor, amb la càmera mig amagada a la mà i disparant per sota la cintura. D'aquesta manera, retrata nens jugant o vagant pels carrers, personatges de tipus peculiars, i a poc s'apropa a l'entorn de la prostitució. En 1964, la publicació a la col·lecció Palabra i Imagen de l'editorial Lumen del llibre Ises, Revises i Colipoterres, amb textos de Cela i una selecció de fotografies de prostitutes realitzades per Colom, va ser un gran èxit editorial, que tanmateix va tenir com a conseqüència que Colom abandonés la fotografia, ja que una de les dones que apareixen en el llibre va presentar una demanda judicial contra els autors i els editors. I aquest conflicte plantejat al voltant de la presa d'imatges de forma clandestina va ser traumàtic per Colom, que pràcticament fins al 1990 no torna al carrer per fotografiar. Progressivament cada cop més en color, la vida de les Rambles i el barri del Raval. La recuperació de l'activitat fotogràfica als anys 90 va anar acompanyada de la reorganització del seu arxiu. Colom sempre s'havia definit com un col·leccionista de les seves pròpies imatges, el que sembla una manera d'expressar un inconscient arxivístic. L'any 2012, l'artista va donar el seu arxiu al Museu Nacional d'Art de Catalunya, on encara s'hi conserva. Colom deia de la seva pròpia obra: «Jo no sabia que estava fent fotografia social en aquell moment. Jo només feia fotografia i buscava imatges que m'emocionessin. De vegades he fet servir aquest terme per definir el meu treball, però per a mi vol dir simplement que no faig paisatges o bodegons. Jo faig el carrer. Amb les meves fotografies jo busco ser una espècie de notari d'una època». En aquest podcast hem vist algunes de les aproximacions en el decurs de la història al fenomen del document i de la fotografia documental.
Abans d'acabar, us recordo que podeu trobar totes les referències a autors i textos mencionats en aquest podcast en els crèdits. Bon dia, bona tarda, bona nit. Heu escoltat Dimarts Històries, un podcast il·lustrat de l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa, per conèixer, descobrir, entendre i aproximar-te a personatges, llenguatges i relats de l'art